el dia que Ignacio Arizeta s'anava a casar. Plovia. Era diumenge, l'endemà de la Candelera de 1704. Malgrat el fred i la mullena, i que a la nit havien caigut 4 volves de neu. Una colla de dones del poble havien anat a veure com aquell foraster es casava amb la noia de Caltabeni. Ignacio va alçar la mirada cap al cel espès de bromes abans de travessar la plaça per enfilar la graonada de l'església. Qualsevol en el seu lloc hauria mirat a terra per evitar bassals i pedres, però a ell això no li importava. Estava content. Aquella pluja que amarava, una terra àrida i avara que no et donava res, sinó a canvi de molt esforç, era un bon senyal. Li venia a dir alguna cosa que aquelles dones aixoplugades sota els porxos i embolicades amb manteletes gruixudes de llana no podrien entendre mai. Es va sentir que murmuraven mentre es passava a la vora. «Això em faria por donar la filla a un desconegut», va dir una, la més vella. «I a mi? Perquè això és forasters, tan aviat són aquí com l'endemà són allà», va dir una altra. «Qui sap de què fuig lo nuvi? Algú sap d'on ve? Jo no les tindria totes». «Diu que és d'una casa antiga», va explicar la més vella. «I doncs, què fa aquí? Les cases antigues de vegades tenen les teulades foradades». Les dones van riure i les seves rialles, com un cor de merles, es van fondre amb el so de l'aigua que repicava sobre els teulats i les lloses de pedra.